Hola, colla, com esteu? Esteu preparats i preparades per a viure un nou comboi de la Colla Challenge? Jo també estic a punt. I com que avui la cosa va de paraules, en este diccionari trobaré la que hauran de formar amb el cos els xiquets i les xiquetes que s'enfrontaran al nostre repte més literal. I on tindrà lloc el nostre desafiament d'avui? Doncs així, al Col·legi Públic Lluís Vives de Xilxes. Hola, colla! Així tenim estes meravelloses lletres humanes. A veure, com esteu? Ai, sí, m'agrada. Anem a preguntar d'un en un. A veure, esteu nervioses? Sí, A veure, per què? perquè és molt difícil. Estàs nerviós, no? Sí, perquè vaig eixir en la tele. I és la teva primera vegada a la tele? Sí. Què és el més difícil d'este repte? Formar tantes paraules en el cos. Així tenim la tutora d'este grup. A veure, conta'ns un poquet. Hola, Pau. Com estàs? Bé, molt bé. Contenta de que estigueu així. Ai, gràcies, gràcies. Nosaltres també. Com han assajat els xiquets i xiquetes? Han assajat molt. Han assajat totes les lletres de l'abecedari. Portem ja molts dies assajant. Totes les lletres de l'abecedari? Totes. I quantes hores? Uf, moltíssimes hores. Més de 10, crec jo. Més de 10 hores? Més de 10 hores. Mare meua! Estaran entrenats, eh? Estan superentrenats. Heu assajat moltíssim, moltes hores. Però creieu que superareu el repte? Sí! Sí o sí? Sí! Molt bé! I se'n recordeu com es diu el repte d'avui? Gran Paraules Challenge! Com? Gran Paraules Challenge! Això mateix. I en el Gran Paraules Challenge el que heu d'aconseguir és formar una gran paraula amb els vostres cossos estirats per terra perquè es puga llegir des d'allà dalt. D'acord? Sí! D'acord? Sí! Ai, sí, m'agrada! Atenció! Primera pista. La paraula que heu de formar és una de les tres que diem al final de cada challenge quan ens fem la foto. Va? Penseu, penseu. Segona pista. Si Pau anima algú a participar en una activitat festiva, Pau... Vinga, penseu. I tercera i última pista. El lema de la colla és la colla... Colla! La colla... Colla! Això mateix! Heu de formar la paraula comboia amb els vostres cossos estirats per terra. I recordeu que només teniu un minut per aconseguir-ho. Esteu preparats i preparades? Sí! Aleshores, a començar! A veure. Ai, estan molt nerviosos i nervioses. A veure, sí, però quina organització tenen més ràpida i més coordinada. Això sí que és un challenge. A veure, han assajat molt, eh? A veure, per així, la C ja quasi està. A veure què fa... Ai, està organitzant molt bé. Té una... A veure... Oh, sí, quina força té, eh? Està ben forta la profe. A veure, anem per així. Però si ja quasi està la paraula. A veure, la Emma, sí. Com esteu, xiques? Bé, ahí, ja, molt bé. Ui, la O, què passa si a la O? Que pareix un 0. A veure, vine així a posar ordre. Què passa si... això és la I? Val. Si l'exclamació té puntet, per favor. Vaig a llegir la paraula. Exclamació. Xiquets, xiquetes, vaig a dir-vos una coseta. A veure. Xics, xiques. Enhorabona! Heu superat el Gran Paraules Challenge! Anem a celebrar-ho! Què és el més difícil de fer la O? Lo de ficar-se sin encurvat. I pensaves que anàveu a superar el repte? Sí, Per què? perquè hem entrenar molt. I es nota, eh? Anem a preguntar a la tutora per així, a veure, com els has vist?
Molt bé, ho han Sí? fet molt ràpid i jo penso que ho han fet molt bé. Heu demostrat que l'abecedari corporal no té cap misteri per a vosaltres. I també heu demostrat que la colla... La colla... I així teniu el vostre premi. Clar que sí, ja sou de la colla. I tinc així una fereta per a vosaltres. La coneixeu? Sí! És Tombatossals, vos fa condoi? A veure, Manuela, vaig a fer-te entrega de la que serà la pròxima mascota de la vostra classe. Enhorabona! Un fort aplaudiment! Xiquets, xiquetes, ens fem una selfie per a celebrar este moment tan bonic. Vos pareix bé? Sí! Vos pareix bé? La colla... Col·legi Públic Lluís Vives de Xilxes, vos mereixeu una enhorabona tan gran com les paraules que heu format per a superar el repte d'avui. Enhorabona! I ara veiem quina serà l'escola que tindrà l'oportunitat de participar en l'últim challenge de la temporada. Que parle la sort. I ja ho sabeu, si voleu participar en un dels nostres desafiaments, només heu d'enviar un correu a l'adreça de la colla i una d'estes boletes passarà a contindre el nom de la vostra escola. Sí, perquè encara que la temporada s'acabe, nosaltres amenacem de tornar ben prompte amb nous i temibles reptes. Va, romancer! I l'últim desafiament de la temporada se'n va cap a... Col·legi Públic Sara Fernández de València! Enhorabona, xiquets i xiquetes! Calfeu músculs, assajeu-vos i practiqueu amb corda, pilota i cèrcol perquè vos pot tocar qualsevol repte. Quin vos tocarà? Això ho descobrirem en la pròxima edició de La Colla Challenge!